Un laboratori que ja arriba a la seva 12a edició, això vol dir que gaudeix d'una gran salut, que ha superat, com dèiem, pandèmies i ha sabut adaptar-se a les situacions per seguir en plena forma. I és que és, per descomptat, una cita indiscutible per tots els professionals, arxivers i arxiveres del món municipal. Gràcies, per tant, a tots i a totes per ser-hi. Gràcies a les 171 persones que s'han inscrit i que s'han donat cita avui en aquest acte. Abans de continuar, volia fer agraïments. Sabeu que a mi m'agrada agrair molt. Som molt agraïts a l'associació. Agraïm primer de tot al senyor Jordi Roca com a coordinador de l'àrea de cultura de la Diputació de Barcelona, que la Diputació cal dir sempre present en aquest laboratori d'arxius des del primer dia. Sobretot cal destacar pel món local la tan importància tasca que realitza des de l'Oficina de Patrimoni Cultural per part tant dels seus arxivers i arxiveres en la seu central com els gran feina i tasca de territori que fan els arxivers itinerants. Agraïment també a la directora general de Patrimoni Cultural, del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la senyora Sònia Hernández, de nou present en un acte important per l'arxivística, per la professió, i com no, destacar en aquest sentit la tasca de suport i impuls local que es realitza també des de la xarxa d'arxius comarcals, tant assumint funcions d'arxius històrics dels municipis que no tenen aquesta possibilitat, com implantant fins i tot polítiques d'administració digital. Agraïment, finalment, a la senyora Montserrat Ballarín, regidora de Comerç, Mercat, Règim Intern i Hisenda de l'Ajuntament de Barcelona. Barcelona sempre ha acollit aquesta jornada i demostra també, amb això, la seva aposta per la importància dels arxius municipals. Sobretot, tenint en compte el fet de ser seu sempre en aquests actes i, a més, tenint un arxiu referent, com és l'Arxiu de Barcelona, capital del país i, per què no dir-ho, el 2025, capital fins i tot de l'arxivística mundial. Un dels grans referents, per tant, nacionals. Gràcies a totes les institucions per la seva implicació. Des de l'associació, òbviament, també estem plenament orgullosos d'estar aquí en el laboratori. Hem estat organitzant des del primer dia, des del primer laboratori, l'any 2000, hem estat organitzant aquestes jornades i ens sentim plenament identificats amb els seus valors, amb la seva necessitat i, sobretot, amb els grans professionals que s'hi apleguen. Agraïment així mateix, tot i que el Jaume ja n'ha fet referència, però abans agraïment volia fer a l'empresa organitzadora per la seva gestió i també a l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya per la seva cessió d'aquest espai, un magnífic entorn per celebrar la jornada i mai millor dit, un lloc com aquest per exemplificar l'urgència davant dels desastres en els arxius. Segur que més d'un arxiver o arxivera, ja veureu com sí, hagués volgut tenir la preparació física de primer nivell que es realitza en aquesta institució, per fer front a inundacions, incendis o altres desastres, molt altres desastres naturals, i veure's capaç aquesta capacitat de superpoders de congelar el temps mentre retira documentació a corrents de sota les aigües fètides d'una canalització, per exemple. Tots ens hi hem trobat. I amb això, malauradament, avui tenim un cas de notícia, l'Arxiu Històric de Girona es troba en aquesta situació, actualment, avui, i per tant donem tot el suport des d'aquí, des de l'associació, a tots els professionals que ara mateix segur que podrien estar aquí, però que es troben en aquesta situació, amb un desastre en arxiu, intentant lidiar contra aquest. Per tant, tot el suport en aquest sentit. Per tant, a l'INEF segurament que amb l'associació hauríem de fer una espècie de conveni per formar els arxivers en aquestes recuites que hem de fer constantment per arribar a solventar aquests desastres en el mínim temps possible. I abans d'entrar en el tema de la jornada, volia fer també un agraïment, el Jaume ja l'ha fet, és el que deia abans, però volia fer un agraïment especial al comitè científic organitzador, una altra vegada, gràcies per les hores dedicades per fer un programa excel·lent, que segur no deixarà ningú diferent i que ha aconseguit trobar un tema que en els darrers anys no s'havia tractat mai i que té la capacitat d'unir la problemàtica tant a nivell físic de la conservació documental com a nivell digital de la seva preservació. Gràcies, doncs, companyes, ja us hem citat, però Anna Pazos de l'Ajuntament de Barcelona, Jaume Zamora de Diputació de Barcelona, Alan Capellades del Departament de Cultura i Carla Menjar de la pròpia associació. Gràcies per la bona feina feta i per la vostra dedicació i nervis que heu passat fins a estar a dia d'avui. A més a més, jo quasi arribo tard, o sigui que tenia la meva companya Carla patint, ja suant per les cantonades. Disculpeu-me això.
Ara sí, entrant en la jornada, en el LAM, no? El Laboratori d'Arxius Municipals. És en aquest espai en el que el valor que tenen els i les professionals dels arxius d'àmbit local es posa encara més relleu. Serveix per posar en valor tot el seu coneixement i sobretot la seva pràctica, en el que companyes i companys que comparteixen mateixes inquietuds i reptes de futur es troben, es sacsegen davant de noves experiències i alhora intercanvien coneixement, estableixen aliances i teixeixen sinergies. I és això, companyes, el que ens dona autèntic valor a la nostra professió, aquest espai d'intercanvi de coneixement, que molt sovint serveixen per agafar idees, tant de les ponències com de les pròpies experiències pràctiques d'altres companys i companyes d'arxius municipals, i que molt sovint acaben en una trucada pendent, aquella agenda, o una cita futura amb un company o companya que té un problema similar al nostre. D'això se'n podria dir que és l'autèntic sistema social d'arxius, la nostra xarxa territorial de difusió de coneixement, el soterrani de la xarxa d'arxius. Ens centrem, ara sí, en el títol, Arxius en risc. Des de l'any 2000, recordeu, l'any 2000 va haver el primer laboratori, amb el primer laboratori hem parlat de l'arxiver i la societat, hem parlat dels recursos informàtics, de la gestió i la planificació d'arxius, l'administració electrònica, la comunicació, la transparència, la gestió de les dades i de la digitalització. Mai, però, hem tractat el problema de la preservació documental en tot el seu context, com es planteja aquí. És, per tant, un deute centrar el discurs en una de les funcions bàsiques que tenim com a professionals de l'arxivística, la preservació documental. El programa, per això, vol abordar aquest problema des de totes les perspectives, tant aquelles que afecten el seu continent com els diversos factors que condicionen el seu contingut. Per això es plantegen aquestes preguntes que acaba de comentar en Jaume Zamora. I, per tant, una jornada doncs, que ens abraça diferents problemàtiques amb aquestes preguntes, que com a arxivers i arxiveres municipals segur ens trobem en el nostre dia a dia, i que ens ha de fer reflexionar si estem preparats pels reptes del present, que són alguns reptes ja de passat, i altres reptes que cada cop ens porten un futur més evident i més present en els nostres arxius. A les preguntes anteriors sumem-hi, per exemple, som realment presents en els equips interdisciplinars de gestió i governança de les dades? Hauríem o voldríem ser-hi? Som capaços de planificar les nostres estratègies i accions en els camps de la conservació documental i la prevenció de desastres? Hem detectat els documents essencials de l'organització? Molts interrogants ens poden passar pel cap, aquests només són alguns, i sobretot moltes experiències, com les que alguns de vosaltres compartireu avui amb tot l'auditori. Perquè la clau del LAM és això, el laboratori, el treball de camp, la bata, la proveta i la barreja de substàncies, per fer còctels nous, mescla d'experiència, expertesa i coneixement compartit. I aquest compartir el fem des de dins, entre nosaltres, però també amb els de fora, els que ens aporten visions noves, que complementen la nostra i que ens donen la necessària holística visió que sempre ens fa falta. Per això no podíem faltar aquestes experiències també en aquest LAM, amb professionals del món tecnològic, de la ciberseguretat i professionals, com no, de la restauració i conservació, grans amics i amigues dels arxivers. Com veieu, un programa molt complet, intens, però amb espais de relax i de distensió que ens permetin parlar entre nosaltres, les persones, l'autèntic valor de l'arxivística catalana, que la situa a primer nivell internacional. No en va, tenim representants que venen del món municipal a les màxims òrgans de representació d'ICA o d'altres organitzacions com Interpares. No en va, Barcelona serà la seu arxivística internacional en 2025. No en va, però gràcies a vosaltres, gràcies a les veus que esteu a trinxera i que molt sovint no sentim, perquè l'autèntic de treball de formiga, el treball dels arxius del poble, és aquell que treballa en silenci per donar veu a qui realment ha de tenir veu, els documents. Per tots vosaltres, aquesta jornada, gaudiu-la. I ara sí, sense més dilació, dono la paraula al senyor Jordi Roca, coordinador de l'Àrea de Cultura de la Diputació de Barcelona. Gràcies i gaudiu de la jornada. Moltes gràcies. Bon dia, directora general, regidora, president de l'Associació de Professionals. Bon dia a tothom. Abans de res, l'agraïment a tot l'equip organitzador pels nervis passats, per la feinada realitzada, però que al final segur que es veurà reflectida en un final de jornada satisfactori per tothom. Abans el Jaume ho deia, avui toca felicitar-nos per poder tornar a celebrar un laboratori en format presencial,
on veure'ns i saludar-nos personalment. Ja fa mesos que han desaparegut les limitacions que ens condicionaven, però el caràcter bianual d'aquestes sessions fa que la darrera presencial fos l'any 2018, com dèiem abans, i que fins avui no hi hagi hagut una nova edició de laboratori en aquest format. Si definim els laboratoris d'arxius com un espai de trobada, és evident que si el portem a terme a través d'una pantalla, perdem bona part del que significa el concepte trobada. I tot allò de positiu que aporta el contacte, la interacció entre tots vosaltres, es perd en bona mesura, per no dir del tot. Hem passat per un període de temps, per les raons que tots coneixem, en què hem estat més presents que mai en el món virtual i hem hagut de recórrer a l'entorn digital per mantenir l'activitat professional i fins i tot les relacions personals i familiars. En aquest escenari, la forçosa immersió digital va fer que algunes organitzacions agafessin impuls i que d'altres se'n ressentissin davant d'una urgència per la que semblava no estaven preparades. Aquest fet ha resultat una prova de foc que em consta que ha estat viscuda com un desafiament, especialment per col·lectius professionals com el vostre, que tracta amb un material tan sensible com és el patrimoni documental. La situació d'excepcionalitat va fer aflorar noves necessitats i van haver de trobar altres recursos i explorar diferents procediments. I amb tot això hem arribat fins aquí. Un cop recuperada, més o menys, la normalitat, més enllà de les seqüeles de la crisi de la Covid i els seus efectes col·laterals, l'actual context torna a posar a prova la fortalesa de les organitzacions i en qüestiona les seves febleses i vulnerabilitats. En l'actualitat seguim sent vulnerables i tenim amenaces diverses. L'amenaça pot ser externa, per exemple, en forma de cibercrim, al qual tots hi estem exposats. Un cibercrim, per cert, que fins i tot és utilitzat per estructures de l'Estat, com hem vist en el cas del programa d'espionatge Pegasus, utilitzat no precisament com a garantia de drets i llibertats, sinó justament al contrari. I estem amenaçats també pels conflictes bèl·lics i la destrucció del patrimoni cultural que provoquen, com està passant malauradament a la guerra d'Ucraïna i tantes d'altres. Però l'amenaça també pot venir de dins. Per exemple, si no disposem dels equipaments i les infraestructures necessàries pel que fa a la conservació i la sostenibilitat a llarg termini. I en això s'hi ha de seguir treballant. Davant d'aquestes situacions de risc del moment actual, sense crear alarmisme, però tampoc sense minimitzar-les, hem d'actuar amb fermesa per enfortir les estructures de les nostres organitzacions. I avui no sortireu d'aquí amb la solució a tots els problemes, però segur que les aportacions i conclusions que sorgeixin d'aquesta jornada serviran, sens dubte, per la millora dels serveis que els arxius presten a la societat. Com sempre, les associacions professionals i els ens locals ens tindran al seu costat. Com hi som des de fa 19 anys, quan la Diputació de Barcelona va impulsar la xarxa d'arxius municipals amb l'objectiu de disposar d'un instrument de cooperació i suport amb els ajuntaments de la demarcació. I com sabeu, en aquest temps hem articulat, a través de la xarxa i l'equip d'arxivers itinerants, el suport als arxius de 159 municipis de menys de 10.000 habitants que no disposen d'arxiver, i amb la central de serveis tècnics ho hem fet a 89 arxius que sí que tenen un responsable propi. Es tracta d'un suport coordinat des de l'Oficina de Patrimoni Cultural de l'Àrea de Cultura, una tasca que fem en xarxa de manera col·laborativa i mancomunada. I creiem que només així podrem dur a terme una bona gestió, conservació i difusió del nostre patrimoni i fer front als desafiaments del desenvolupament de la societat en ple segle XXI. Res més per part meva. He volgut ser breu perquè crec que com menys temps dediquem a la presentació, més temps tindreu vosaltres per aprofundir en els objectius més essencials de la jornada. Us desitjo un bon laboratori i moltes gràcies per ser-hi. A continuació, la senyora... Gràcies. A continuació, la senyora Sònia Hernández, directora general del Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Molt bon dia a tothom, autoritats. Després de 20 anys gaudint del Laboratori d'Arxius Municipals, penso que podem afirmar amb rotunditat que és un dels esdeveniments arxivístics més importants de Catalunya
en el qual els professionals de l'arxivística i la gestió de documents d'arreu del territori català podeu compartir punts de vista, experiències i enriquir encara més els vostres coneixements. En les darreres edicions ja s'ha mostrat una clara voluntat d'obrir el màxim possible aquest esdeveniment a tots els professionals que treballen al sistema d'arxius de Catalunya. Certament, els arxius vinculats a l'administració local, especialment els municipals, han estat la punta de llança de l'arxivística catalana. Pensem que ha de continuar sent així. Per aquest motiu, segurament heu escollit també aquest títol de la present jornada, ja que preveure l'imprevist i combatre els embats del temps és en si mateix la finalitat dels arxius. Els arxius són hereus d'una llarga cadena de preservació de la informació i cadascú de vosaltres sou una baula més en aquesta llarga cadena. Una baula, la finalitat d'enllaçar-se, té la finalitat d'enllaçar-se amb la següent, de tal manera que la informació en aquest cas pervisqui i es transmeti a les futures generacions. És el nostre deure generacional fer que aquesta baula sigui més forta i estigui atenta no només als canvis tecnològics, també a tots els altres reptes que ens presenta el segle XXI. En primera instància trobem l'obsolescència tecnològica, ben cert, sobre la qual jo no m'extendré perquè tots en sou molt conscients i en la majoria dels casos encapçaleu les polítiques de preservació digital de les vostres respectives organitzacions. La pandèmia, ja se n'ha parlat, ha fet de desllorigador per la implantació de l'administració electrònica. I ara més que mai és obvi que les administracions públiques treballem i treballarem en un entorn amb absència de suports físics, per tant, es fa encara més evident la necessitat de gestionar amb diligència i convicció les estratègies necessàries per fer front a aquesta preservació digital. En segon lloc, trobem la sostenibilitat econòmica, ambiental, energètica dels sistemes d'informació de les nostres organitzacions. El cost energètic de la digitalització no és quelcom menor. És el nostre deure tenir-ho en compte i dissenyar els nostres sistemes de gestió documental i d'arxiu digital tenint ben present aquest factor. Sabem que la digitalització no és en cap cas l'únic remei per a preservar la documentació física. Per aquest motiu, no podem obviar la conservació i la restauració del patrimoni documental en paper, pergamí, vidre o plàstic. En aquesta jornada, precisament, aquest patrimoni físic en risc doncs, serà objecte de moltes reflexions, imagino. Partint d'aquesta necessitat d'atendre adequadament la sostenibilitat econòmica i ambiental, també hem de racionalitzar els nostres edificis d'arxiu. També s'ha mencionat aquest contenidor. Tots volem que els arxius esdevinguin centres de referència, en molts casos ja ho són, per l'accés a la informació pública. Es construeixen amb la voluntat que transmetin i que convidin a la transparència i entrar-hi. A través de l'arquitectura volem transmetre aquesta idea trencant els estereotips de llocs foscos, polsegosos, com si amaguen tresors secrets. Ara bé, podem assegurar que són equipaments sostenibles? Podem assegurar que les mesures preventives de conservació que s'hi apliquin ajuden a l'estalvi energètic i estan per la sostenibilitat del nostre planeta? Avui segur tindrem l'oportunitat de saber-ho en aquestes hores properes, d'aprofundir-hi, de reflexionar-hi i de compartir experiències. Només em queda desitjar-vos una molt bona jornada, un laboratori ben productiu, amb molts intercanvis i on pugueu realment fer avançar l'arxivística del nostre país, com ho heu fet sempre. Moltes gràcies i molt bona jornada. Bé, moltes gràcies. A continuació, i per últim, la senyora Montserrat Ballarín, regidora de Comerç, Mercats, Règim Interior i Hisenda de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies. Doncs, molt bon dia i moltíssimes gràcies per convidar-me. Permeteu-me una salutació molt especial al Francesc Jiménez, com a president de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i la Gestió de Documents de Catalunya, al senyor Jordi Roca, com a coordinador de l'Àrea de Cultura de la Diputació de Barcelona, a la senyora Sònia Hernández, com a directora general de Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya, a tots i totes vosaltres, i permeteu-me també doncs, al Quim Borràs, el nostre arxiver en cap de la ciutat de Barcelona, i al seu equip,
perquè és veritablement un dels serveis de l'Ajuntament de Barcelona del qual estem molt, molt orgullosos. Volia començar donant les gràcies per convidar-me a aquesta jornada. Sempre que el Quim em proposa d'anar a qualsevol cosa relacionada amb l'Arxiu Municipal, sap que sempre ho intento fer, perquè em sembla que és un món molt diferent al que ens toca viure cada dia, aquest món accelerat que ens toca viure cada dia. Em fa l'efecte, no? Sempre que us escolto parlant, que esteu en un món diferent, un món de cura, de reflexió, de treball amb el detall, que és absolutament imprescindible i que realment hem de continuar protegint des de totes les responsabilitats que tinguem. No? Sé també que esteu molt il·lusionats amb aquesta jornada, aquest 12è Laboratori d'Arxius Municipals. És una fita que és molt esperada, que és molt significativa per a tots i a totes vosaltres. I sé que en aquests laboratoris d'arxius municipals, aquest LAMP, plantegeu aquells temes que us preocupen al dia a dia, que us preocupen per la vostra professió, les voleu compartir entre tots vosaltres, però també ens interpel·leu als que en cada moment tenim responsabilitats públiques als diferents nivells dels governs o de les administracions, ens interpel·leu a escoltar-vos i també, evidentment, a solucionar doncs, els problemes que plantegeu. No? Són qüestions que nosaltres escoltem amb la màxima atenció i realment doncs, per continuar treballant amb vosaltres, per solucionar-los, perquè al final vosaltres i nosaltres estem tots al servei del que és la ciutadania i per això doncs, és evident que sempre hem de treballar amb la màxima unió. També compartim que els arxius són un element clau de la societat de la informació i de la memòria democràtica dels nostres pobles. I per això vull aplaudir el tema que s'ha escollit aquest any per aquest LAMP, el tema dels arxius en risc, que denota que doncs, voleu preocupar-vos per lo que és la protecció i per lo que és la rellevància dels arxius, amb una perspectiva que fins ara, com comentava el Francesc, doncs, no havíeu plantejat. No? Per tant, crec que és molt interessant doncs, que hagueu escollit aquest tema, de parlar de riscos perquè doncs, efectivament estem davant de riscos, alguns més tradicionals, d'altres més inesperats. No? De fet, acabem de passar una pandèmia, no? Estàvem fa poc temps immersos en aquella pandèmia. De fet, el primer LAMP amb el que vaig poder participar el vam fer a través de les pantalles el 2020. Ara ja no tenim aquesta pandèmia, que efectivament va ser un risc inesperat, disruptiu i que... Bueno, més o menys doncs, ens hem anat sortint, però ara estem en un context de riscos també nous, no? El context bèl·lic internacional, la guerra d'Ucraïna, la crisi energètica sense precedents, les amenaces cada dia més factibles, ho provem tots amb la roba que portem, del canvi climàtic, no? I totes les tensions que tenim en aquests moments. No? Per tant, riscos que doncs, tothom ens hem de preparar, cadascú des de la nostra especialitat professional, des de les nostres responsabilitats, per fer-hi front. També volia destacar que la nostra ciutat, Barcelona, no ha estat mai aliena a aquests problemes i sempre ha estat solidària i ha estat compromesa per pal·liar aquests fenòmens a nivell internacional. És un veritable orgull que la resposta que s'ha fet des dels arxivers i arxiveres sempre ha estat molt positiva i ho demostra la màxima solidaritat que han tingut sempre amb tots els pobles i arxius del món que estan patint conseqüències de la guerra i dels conflictes bèl·lics. Segurament moltes i molts de vosaltres recordareu que, per exemple, l'Associació d'Arxivers Sense Fronteres va... també neix d'una iniciativa municipal quan primera vegada l'Ajuntament de Barcelona va enviar arxivers i arxiveres a la ciutat de Sarajevo per ajudar a reconstruir la identitat d'un poble que, com sabeu, havia estat massacrat. No? Tenim un esperit d'entitats solidàries actuant cada dia i, per tant, doncs, això també és un veritable motiu d'orgull per nosaltres. I, en concret, doncs, aquest 12è laboratori d'enguany l'heu volgut dedicar a un dels principals, a l'estudi dels principals riscos que pateixen avui els arxius. És molt interessant veure la vostra mirada reflexiva, la vostra mirada crítica, que va més enllà dels espais físics i dels riscos físics, no? Dels riscos que podríem anomenar més tradicionals,
i també incloeu el que és els perills de l'espai cibernètic i també els perills que en aquests moments hi ha degut als fenòmens climàtics i ambientals que causen danys de caràcter irreparable als equipaments i a la conservació del patrimoni. En definitiva, tots ells temes de gran actualitat que a nosaltres també ens interpel·len i ens preocupen perquè, com sabeu, Barcelona està decidida a millorar de forma clara i de forma contundent l'equipament del seu arxiu municipal en aquest context que també està resultant difícil per nosaltres. Vull reiterar un missatge que m'heu sentit dir, però que vull aprofitar també aquesta ocasió per tornar-lo a transmetre, que esperem que el més aviat possible puguem anunciar una solució global a la modernització del nostre arxiu municipal, que, com bé dèieu, és una mica el mestre, no?, de tot el referent de tota la resta d'arxius municipals del nostre país. Una solució que intentarem que sigui en un edifici on s'unifiquin tot el que són els centres actuals o bé amb l'ampliació dels espais de dipòsits per millorar les condicions de seguretat i de conservació del patrimoni documental, també les condicions de treball de les persones que hi esteu cada dia allí i també per millorar els serveis a la ciutadania. Aquest tema per nosaltres és absolutament essencial perquè, com deia al principi, estem molt orgullosos i orgulloses amb l'arxiu de la nostra ciutat i, a més, tot això crec que ha de ser possible per fer-ho en un moment que és especialment il·lusionant per tots nosaltres, com també s'ha comentava aquí, que és la gran fita professional del Congrés Internacional d'Arxius de Barcelona que tindrà lloc el 2025 a la nostra ciutat. En definitiva, crec que avui tenim molta feina per endavant. El que millor ens podeu agrair a les persones que fem la presentació és que siguem breus, concises i que us deixem molt de temps per compartir totes aquestes reflexions, experiències i ponències que teniu per endavant. Que tingueu una molt bona jornada i moltíssimes gràcies.